En altres circumstàncies es podria dir que la campanya del 21 de desembre va arrencar amb normalitat a Tortosa. Tot i les absències de Ciutadans, Catalunya en Comú i el PP, la resta de partits van enganxar els seus cartells seguint la tradició. La CUP va triar per fer-ho els jutjats per denunciar la persecució judicial a l'independentisme. Que si el 22 de desembre l'independentisme guanya les eleccions, l'aparell de l'Estat espanyol no es quedarà quiet. Continuarà expandint la seva força repressiva i el seu ADN antidemocràtic. Però a nosaltres, tal com titula la nostra campanya electoral, ens trobarà dempeus. En ple eix comercial tortosí, el PSC va cridar a posar-se a treballar pels interessos dels ciutadans, fer polítiques socials i deixar de banda l'enfrontament entre blocs. És important que ens reconciliem com a societat i que aquesta reconciliació ens suposi un projecte bo per a presentar de cara a Espanya i aprovar-lo. És a dir, no podem estar en la situació que estem per l'immobilisme d'uns, que no han fet res en 6 o 7 anys, hem proposat res davant de la tensió i l'escala de tensió que hi havia aquí en la reclamació de la independència, ni tampoc en qui s'ha saltat la llei al final i hem arribat on estem. A la plaça de l'Ajuntament ressonaven els crits de Puigdemont, president dels integrants de Junts per Catalunya, amb el missatge clar de retornar al seu lloc el govern destituït per Rajoy. Sabeu que som la llista del president Puigdemont, sabeu que tenim molt clar un objectiu, que és tornar el president Puigdemont al lloc que li pertoca, a la Generalitat, i que també el que volem és restituir totes les institucions catalanes que han estat intervingudes per aquest 155 defensat per un tripartit que l'únic que vol és oprimir-nos com a poble. I crits de llibertat sonaven a l'altra banda de la plaça, on els candidats d'Esquerra penjaven els seus cartells, entre ells el de Junqueras, que ha començat la campanya electoral a la presó. Esquerra Republicana se presenta com una de les llistes del bloc sobiranista que apunta que guanyarà. I bueno, dins de la funció del 155, pues una de les coses és ficar la majoria de traves per a aquestes eleccions vagin a favor seu i no de la gent que volem lluitar per la independència de Catalunya i continuar treballant i fent república. En acabar, l'antiga coalició de Junts pel Sí es va tornar a reunir per uns instants davant les portes de l'Ajuntament.